Felicitats, de veritat, felicitats. Has aconseguit convertir una idea en identitat. Això és un gran assoliment, perquè ara ja no tens opinions, ets l'opinió. I això té avantatges, esclar. Ja no et cal pensar, ja no et cal dubtar, ja no et cal tenir sentit de l'humor. Només cal que t'ofenguis correctament. Perquè quan la teva identitat és la teva ideologia, quan algú qüestiona la idea, no escoltes un desacord, escoltes un atac. Un atac a tu, a la teva existència, a la teva fragilíssima construcció interna feta de consignes. I què fas aleshores? Construeixes una bombolla preciosa, tova, acotxada, on tothom pensa igual, parla igual, odia les mateixes persones i aplaudeix exactament en el moment correcte. No per convicció, per supervivència. Dins la bombolla hi ha vocabulari autoritzat, conceptes sagrats, temes intocables. Fora només hi ha feixistes, ultradreta, woke, comunistes, ignorants, males persones, negacionistes. Tria l'insult segons la temporada. I clar, defensaràs aquesta bombolla a qualsevol preu, encara que et faci quedar rematadament estúpid. Els fets ja no importen, la lògica morta i enterrada. L'humor prohibidíssim, perquè riure implica distància, i tu ja no pots separar-te de tu mateix. Perquè admetre que t'equivoques ja no és corregir una idea, és admetre que tu t'estàs equivocant. I això, estimat o estimada, és inadmissible. Així que dobles l'aposta, més fort, més enfadat, més simple, crides, et repeteixes. Comparteixes el mateix meme per desena vegada i acabes defensant una ximpleria com si fos escriptura sagrada. No perquè sigui veritat, sinó perquè sense ella hauries de desenvolupar una personalitat. Si no ets la teva ideologia política, què ets? Si no ets la teva etiqueta psicològica, què ets? Què queda? Si a més no ets la causa que has convertit en identitat moral, qui ets quan ningú aplaudeix? Silenci, Tranquils, no cal respondre. Torneu a la vostra bombolla, perquè fora d'ella fa fred. I pensar és una cosa que cansa molt.